molt bona nit a tothom. He fet uns versots estranys i una miqueta laics. Us dono la benvinguda, gracients, gracienques i gent de bona voluntat. Els que heu participat a la rua, els organitzadors i els que ens heu ajudat. Sóc el rei Carnestoltes, divertit, simpàtic, amable, corcó, irreverent, lliure i descarat. No tinc cap por dir-vos que durant aquests dies jo sóc el vostre cap d'estat. Que aprofités l'oportunitat, que no dubtés, jo sóc qui mano, que em podia amb escreix cagar-me en la mare del tant i reivindicar que el poble li pesa molt els pebrots. Visca Camp d'en Grassot i Gràcia Nova. Visca la Salut, el Coi, Vallcarca i Penitents. Visca la Vila de Gràcia, Barcelona i Catalunya. Visca tots junts i independents.